Comentar-vos que farem 15-20 minutets de debat, perquè portem bastant retard. La moderadora serà la Pilar Campos, que és la vocal de projecció internacional de l'Associació de Professionals de l'Arxivística i Gestió de Documents de Catalunya. Pilar, quan vulguis. Hola, sí. Hola, bona tarda ja. Farem una estoneta de debat que hem anat dient que la faríem després. Segur que us han quedat preguntes al tinter. El sistema serà fàcil. Ara obro, els que us hagin quedat preguntes és agafar micro i comentar-ho, ja sigui a favor, en contra, preguntes. Només us demanaria que quan agafeu el micro digueu el vostre nom i si voleu de quin arxiu veniu o si sou estudiants, també per situar-vos, i ja està. Si algú té una pregunta directa, si no començo a fer-vos preguntes i qui s'animi. Vale, allà, aquí, una. Gràcies, Alba. Trencarem el gel. Soc Montse Bailac, jo treballo a l'arxiu de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i enllaçant amb el que ha acabat de dir la Rocío, que parlava de les col·leccions que tenien biaixos i les recomanacions de les metadades, nosaltres ens hem trobat en el nostre arxiu que a vegades ens demanen imatges justament amb biaixos i que ens costen molt d'identificar perquè quan vam omplir les metadades en aquell moment no érem conscients que etiquetaven a les persones d'una forma determinada. I ens hem plantejat què hem de fer amb aquestes metadades que tenen aquest biaix. Les hem de rectificar i substituir per unes més políticament correctes? Hem de posar un context de dir aquestes metadades es van crear en una època en què això no era mal vist? M'ha fet gràcia la presentació que ha fet la senyora Antonella perquè justament era què fem? Canviem el títol però no hi posem el context de com es va originar aquesta imatge? I una mica era posar-ho així aquí, a veure què seria, com nosaltres com a arxivers, què hauríem de fer amb aquestes dades, metadades que tenim a les nostres col·leccions i que són incorrectes o no sé quina paraula hauríem de fer servir ara. Sí, obsoletes potser. Idees que... Tens el micro encara, de fet. Que em passi ell. Altra gent també té idees diferents, però hi ha recomanacions per això, precisament basades en el PROF del W3C, o sigui, de fer el lineatge dels canvis de les versions noves de metadades. O sigui, que crec que conservar el que hi havia, la informació, com s'havia classificat abans, crear una nova versió i connectar-ho a través d'un esquema de provenance, de providència o de lineatge de les versions de les metadades, això és la recomanació que es fa amb aquests tipus d'arxius i canvis que s'han de fer de vegades amb les metadades, però que es pugui trobar l'origen i que estigui connectat a través d'un esquema que precisament una de les recomanacions que sortiran d'aquí un parell de setmanes és d'això, basades en aquest esquema del W3C, no sé, de la web consorci, d'un dels estàndards que es diu PROF. Crec que és important mantenir-ho. Gràcies. Parlo in italiano? Forse mi capite meglio. Io credo che ci sono due livelli di problemi da risolvere. Uno è la struttura dei metadati e nella struttura dei metadati, che deve diventare sempre più complessa, tener presente la storia dei metadati di origine e il modo in cui questi metadati nella conoscenza di oggi, nella cultura di oggi vanno rivisti. Quindi metadati che evolvono, che non sono fissi, che hanno una capacità di cambiare. E questo è un problema informatico, come rappresentare i metadati in evoluzione. Però c'è un altro livello, che è quello chi
fa la revisione dei metadati? Perché almeno l'esperienza che noi abbiamo avuto è che la revisione dei metadati non è solo in testa, solo a carico delle istituzioni culturali, ma è una revisione da fare insieme alle comunità che posseggono questa conoscenza evoluta. Nel caso dei metadati, delle fotografie, della cultura rom, noi abbiamo lavorato con un'associazione sulla cultura rom. Possono essere tanti altri casi e la cosa importante è di concepire che in questo spazio digitale, culturale, le istituzioni culturali entrano in contatto con le comunità. Ci sono approcci partecipativi e di co-creazione che dobbiamo inventarci. Quindi l'aspetto informatico e l'aspetto sociale della revisione e della dinamica dei metadati. Penso che questi due livelli sono un po' la novità con la quale dobbiamo lavorare. Gracias, Antonella. Spero que me avete capito. Sí, bueno, sí, creo que se ha entendido, sí. Sobre temes, bueno, jo vaig traient temes i us aneu animant. Un tema que s'ha parlat, estem més amb el segon eix, aquest de que tenim tot un patrimoni cultural, tenim un patrimoni documental, tenim museus, tenim arxius, han sortit dos dels plans d'arxius, tenim la part d'arxiu de dades, de la part més acadèmica, tenim per una altra banda biblioteques, i ara parlàvem de descripció, però no tenim un mateix sistema de descripció. Europeana ho ha solventat amb Dublin Core. No sé si el nostre pobre NODAC ha de ser qui posi aquesta interoperabilitat entre descripcions, si s'està treballant o si no cal, simplement, si us interessa el tema. Veig que no, però tindrem una ISO que parlarà del tema. Aquí, Joan. Gràcies. Sí que interessa, sí. Sí, de fet, és un dels encàrrecs que tenim, no?, de crear aquestes integracions i ser conscient que, com esmentes, hi ha dos tipus de descripció, una mica la NODAC més enfilada a la part històrica i tot el tema de metadades que comentava ara l'Antonella. Clar, tot això el Pla ho vesteix amb un model marc comú de gestió a totes les administracions públiques, crec que diu literalment en el context de la transformació digital, l'administració digital. Clar, això és un repte, no només de sistema d'arxius, sinó que realment has d'integrar realitats diferents, maneres de funcionar diferents, suposadament que tinguin metadades, no sabem també si són les metadades de model o no. Clar, aquí has de fer molt de consens i de veure a nivell de requeriments, com es comentava abans a la primera hora, d'esquemes nacionals de seguretat o d'interoperabilitat o normes tècniques, quins haurien de ser, almenys una mica nosaltres pensem que s'ha d'anar per aquí, els elements obligatoris que haurien d'estar sí o sí, amb aquestes metadades contextuals, fins i tot mirant aquestes del passat, que jo crec que metodològicament són correctes, es van fer bé en el moment que es van fer. Aleshores, clar, aquí cost-benefici, amb un plantejament de projecte has d'intentar planificar com vas abordant aquests temes. No podem, en el nostre cas, per exemple, un altre cas típic és tota la documentació que s'ha digitalitzat a l'administració de la Generalitat des dels anys 80. Clar, tal com es va fer en aquell moment, es va fer el millor que se sabia i es podia. No és assumible ni és factible ara féssim un replantejament de que s'ha de tornar a redir. Per tant, són passarel·les metodològiques, com comentava ella, que jo crec que s'ha de medir cost-benefici. Però realment integrar aquests sistemes de descripció arxivístics és tot un repte i sí que interessa molt perquè és un dels encàrrecs que tenim i no serà fàcil perquè hi ha realitats diferents, hi ha fases històriques, hi ha fases de tramitació, també tenim encàrrecs no menors que tot això vagi a un arxiu electrònic, especialment amb la fase històrica, en col·laboració amb l'Arxiu Nacional, amb la xarxa d'arxius comarcals, amb el CAOC també amb tot el tema d'arxiu i d'ESAL, etc. Però sí que interessa, sí. M'agrada perquè estem treballant cap aquí i dius, home, però potser no hi ha tant debat. Una cosa, i tenim aquí arxivers d'arxius i estudiants també, que esteu a diferents arxius i diferents mides. La veu dels arxius petits o arxius que potser
en tots aquests temes acaben molt venuts, perquè aquí hem fet tota una presentació sobre els serveis al núvol, que potser podem tenir diverses visions, un arxiu gran o una institució gran que digui, doncs poso, aquí ja ens han dit que no podem posar cap mena de condició, que no sé si us heu quedat igual de freds que jo, però no sé quina visió teniu o com ho heu vist, o si us sembla tot bé i ja està. Jo he preparat temes, vosaltres, i si no anem a dinar. A nivell del... Si seguiu pensant que és millor tenir les dades a un model local, veient les respostes dels qüestionaris que vam passar, hi havia clarament una tendència d'anar cap a la seguretat que et dona tenir-ho on-premise, tenir-ho a casa. Després de la taula que hem fet amb els 3 actors de Diputació, del CAOC i de l'Agència de Ciberseguretat, canvi d'opinió, us hem venut la moto. Aquí, per fi. Sí, hola. Jo us volia comentar l'experiència en museus i jo crec que és també extrapolable al món dels arxius. Idealment, sent molt conservadors en el tema de seguretat, un a priori, per sentit comú, diria no, teniu tot on-premise, teniu tot nosaltres. El problema de tenir les aplicacions on-premise és que es dificulta moltíssim la seva evolució. És el model que tradicionalment ha utilitzat la Generalitat de Catalunya amb els seus CPDs i el que tenim ara a la Generalitat, com a mínim a la Direcció General, és moltíssimes aplicacions que no estan actualitzades. O sigui, tenim moltes aplicacions que estan obsoletes, que sí que seran molt segures, però que no poden respondre a les necessitats que, com a mínim, en el món dels museus tenim ara. En els món dels museus, he comentat abans que estem en un període de canvi de plataforma tecnològica i el que ens plantegem, com a mínim nosaltres, i CETITI també està fent un canvi de mentalitat en aquest sentit, és anar a aplicacions SaaS i anar al cloud. És l'única manera de que l'administració pugui estar una mica a la part en quant a avenç tecnològic del món privat, si no l'administració sempre quedarà endarrerida. Potser, i també s'ha comentat en les ponències anteriors, la missió de l'administració, i en aquest cas concretament del CETITI, és marcar la regulació, marcar les condicions en les quals aquestes empreses ens han de donar servei a les administracions, però si pensem o si tenim sempre aquesta mentalitat d'anar a un on-premise, l'administració sempre estarà per darrere del mercat i del món privat. I crec que hauríem de fer un esforç per posar-nos una mica al dia i sobretot per això, per regular, per dir en quines condicions s'ha de prestar aquest servei, però sent realistes, l'administració té moltes finalitats, potser la seva finalitat no és tenir unes aplicacions a l'última, per això està el món privat, utilitzem el millor del món privat i regulem-ho, però no ens quedem una mica clavats en el model anterior, tot i que per sentit comú un sempre pensi, ostres, millor tenir-ho a casa, tenir-ho segur. Després hi ha experiències, no sé, a vegades hi ha hagut, els que treballin a l'administració, han hagut atacs a la Generalitat. Jo recordo fa un mes o 2 mesos, no sé, passa molt ràpid, que va caure el CPD on museus tenien les aplicacions, va caure completament. Jo no sé fins a quin punt el CPD d'Amazon Web Services o d'Azure és, en termes de seguretat, millor o pitjor que un CPD que té la Generalitat, contractat de manera privada. Això també s'hauria de posar sobre la taula. Vull dir que, en temes de seguretat no sé quina és millor de les dues. Aquí ens han vingut a dir que era tenir-ho al cloud, però... A mi, si em permeteu, soc Santi Gallardo, el director gerent del Consorci d'Administració Oberta a Catalunya, i amb la línia del que deies, del CETITI, per complementar una miqueta. Nosaltres l'estratègia, com bé ha explicat el Rubén, passa per anar cap al núvol, però a mi m'agradaria diferenciar 2 conceptes de la seguretat. Un és la seguretat més que podríem dir la ciberseguretat, segurament, i l'altre és la seguretat de la dada des del punt de vista més arxivístic, més que segurament és on hi ha potser aquesta reticència més a anar
a l'entorn núvol. Nosaltres intentem sempre anar una pantalla més endavant i amb el CETIT estem treballant conjuntament perquè al final el CETIT ha de donar solucions a l'àmbit Generalitat. I el Consorci AOC ho fa àmbit Generalitat i a la vegada àmbit local per al conjunt de les administracions catalanes. En aquesta idea de núvol, de continuar transformant, de buscant solucions, nosaltres ja estem pensant en com bascular d'hiperescalar, és a dir, de com treure tota la nostra tecnologia que està en un hiperescalar determinat amb qualsevol altre hiperescalar per poder moure això. Però també estem pensant en una cosa que ja comença a passar, que és el fet que aquest núvol públic estigui dintre d'un núvol privat. I què vol dir això? Doncs que el senyor d'Amazon posarà, o de Microsoft o de Google, posarà sistemes físics a dintre dels CPDs de la Generalitat o dintre del CPD de l'AOC, de manera que nosaltres utilitzarem la tecnologia d'un núvol públic però amb una infraestructura privada. Per tant, d'aquesta manera continuem transformant de la mateixa manera, però passem al nivell de seguretat de les dades, això ja és molt tecnològic, diguem-ne, però replicant tot el que està passant per aquí, gaudint d'aquests sistemes, perquè nosaltres, per exemple, part dels nostres sistemes està allotjat a Irlanda. Per tant, el que no ha d'alguna manera, com bé deia el Rubén, és la seguretat d'aquestes dades en el sentit de la normativa, en el sentit de la protecció de dades. O sigui, això entenem que és indubtable perquè hi ha un marc normatiu que fa que heu d'estar molt tranquils des del sector arxivístic del servei que proposarem d'Arxiu o el servei que proposem de DESAL o el servei que proposem allà on estigui. És a dir, nosaltres ja ens fem càrrec que allò que passi a darrere, tant amb disponibilitat com amb normativa, segurament no us plantegeu el fet que l'IDCAT mòbil o l'ATCAT estigui per darrere ben certificada o ben posada. Ja ens n'encarreguem nosaltres de fer que allò passi d'aquella manera. Per això som una entitat certificadora competent. Entenem que en el núvol passa una mica el mateix. Consultareu els arxivers, perdona? Perdó? Quan feu aquest contracte, o quan fem contractes, no vosaltres, sinó en general, quan s'ha decidit portar al núvol algun tipus de servei, sobretot d'emmagatzematge de dades, s'ha consultat o s'ha tingut en compte els arxivers a l'hora de fer el contracte? I tant que sí, perquè el responsable del projecte, que a més està per aquí, és arxiver. Per tant, nosaltres, la concepció i el funcional de l'estructura de dades, tant del DESAL com d'Arxiu, etc., el funcional el fa un arxiver com no pot ser d'una altra manera. Per tant, en aquest sentit, completa i al final l'espai de col·laboració amb l'associació i amb el departament, etc., doncs és total. Però anava a una última cosa, que és el fet d'aquesta estructura que posem a disposició de tots els ens, doncs d'alguna manera hi ha una llei que ho suporta i per tant entenem que la solució tecnològica segurament no ha de ser el focus de debat sota el nostre punt de vista. Gràcies. Això significa que els arxivers poden participar per la resta. L'Aniol té el braç aixecat. Aniol Maria, de la subdirecció d'Arxius. Sobre el tema aquest de la sobirania tecnològica o hardware i software i el que ens caigui, jo estic molt d'acord. Abans la Rocío ha parlat d'una campanya, no ha parlat molt, però jo estic també en aquesta campanya, que és la Public Money Public Code, que és si poses diners públics en un projecte, el codi que desenvolupes ha de ser públic. Jo estic molt d'acord amb això, soc un dels firmants i sempre he estat molt d'acord. El tema de cloud, el núvol o sobiranament al teu país, el model que tenim ara és híbrid, perquè, per exemple, a la Generalitat hi ha gent dintre el Palau Moja que té un servidor d'emmagatzematge al despatx, perquè no podia tenir un núvol, perquè la capacitat d'enviament i de rebuda era molt lenta i per tant havia de treballar en local. I tenen un servidor local ficat al despatx. I llavors tenen la publicació, sí que la fan en dades obertes, les fan amb un núvol, a l'Sketch, no sé com es diu, Sketch no sé què, que és el portal aquest de 3D, però tenen un servidor al seu despatx, per tant treballen sobiranament al seu despatx. Jo crec que la qüestió és aquesta, ser híbrids. Si depèn de la demanda que tinguis, pot ser que et valgui més la pena tenir un núvol, però després hi ha una qüestió de sobirania d'una cosa que has pagat tu i que vols tenir tu a casa teva i tenir-ho en disponibilitat.
I és això, o sigui, no crec que s'hagi d'apostar tot amb el núvol o ficar el núvol dintre els teus CPDs, sinó tenir una cosa híbrida que segons la demanda tu tris i quin model vols agafar. Gràcies, Aniol. Tenim aquí i de Rocío. I ja acabarem, perquè hem d'anar a dinar. Sí, dos comentaris amb el que s'ha dit. Primer, és que em sorprèn encara que es parli d'emmagatzemament de dades per arxius, només com pensant que es posen només en el núvol o en un lloc físic, quan s'haurien de posar a bastants llocs, com a mínim a 3 llocs diferents, físics. I vull dir que parlar, per exemple, d'AWS o Azure o Google Cloud com una de les solucions seria també absurd. M'imagino que no és el cas, però que el que es faria almenys tenir en un lloc físic amb premes i amb altres. Però a part que trobo que també potser s'ignora tot el que s'està fent, diguéssim, en el món de la recerca i sobretot aquí a Europa, per exemple, en l'European Open Science Cloud, o sigui, sembla que com a premes és només un servidor en el teu despatx petitet, i no és veritat, vull dir, per exemple, per el tema d'humanitats i de ciències socials, el Social Science Humanities Open Cloud, el SHOC, que és part de l'IOSC, de l'European Open Science Cloud, i que segur que està connectat amb el Data Space, perquè segueix els mateixos principis, però que en molts casos, com es parla de repositoris de dades, o d'arxius de dades, el que es fa és d'una manera federada i distribuïda amb molts servidors diferents o molts clústers o MAC-PC, vull dir, no l'HPC en si, però els centres de dades que estan connectats en l'HPC. O sigui que hi ha moltes més altres solucions. Sembla que estiguem parlant només que el tenim aquí a casa amb una cosa, amb unes eines que són poc avançades. Ho entenc, que la Generalitat potser té aquest problema, quan vaig adonar-me pel poc temps que hi vaig estar de les limitacions, però no és veritat que dins del món de la recerca l'únic que existeix és que o te'n vas en els núvols, tampoc sense dir que mai pots funcionar, o sigui, treballar amb els núvols que existeix a Google, Amazon o Microsoft, però no és l'única opció, o tenir això o tenir una cosa que no funciona, o sigui que hi ha moltes solucions de recerca dins el BCC mateix i molts altres exemples en el món, que potser el que hem de fer és millorar-ho o posar-hi o invertir-hi més, però que estan donant solucions que són obertes, que segueixen aquests principis, o almenys són tan obertes com siguin possibles, i que estan molt més avançades com a eines, almenys com a eines de recerca i de models i tot, o tan avançades com els del cloud. O sigui que ho dic perquè hi ha tot un món que potser no es té en compte quan es considera això des del punt de vista de l'administració pública, i que treballar amb el món aquest científic i els centres de dades i els repositoris distribuïts i totes aquestes plataformes i les seves eines, potser trobaríem una solució millor. Gràcies. Sí, sistemes més federats o híbrids. Crec que l'última aportació de la Rocío. No res, així faig cames. Hola, crec que per mi és important en algun moment de la conversa, ara s'ha dit com no posar la tecnologia al centre, i jo crec que sí és molt important i que institucions tan grans com la Generalitat crec que hem de pensar per què amb diners públics hem d'estar pagant a Amazon Web Services i què comporta això. Perquè parlem del cloud i el cloud és una habitació com aquesta plena d'ordinadors, que està connectada a l'electricitat, que utilitza sistemes de refrigeració perquè no s'escalfin. Tot això és consum elèctric. Vull dir que un ordinador consumeix. I si fem transicions ecosocials també hem de pensar com la tecnologia que utilitzem ens acompanya en aquestes transicions. I això que amb el cloud moltes vegades ens han venut molt bé aquest màrqueting del cloud, que sembla una cosa que no existeix, però existeix molt fort i contamina molt fort també.
Una reivindicació per l'eliminació documental, així que també estem d'acord, eliminar allò que és superflu per conservar d'una forma sostenible el que calgui. Amb això ho deixaríem aquí el debat, podeu continuar a l'hora de dinar i després a la tarda tenim un taller que realment us recomano que vingueu i després l'assemblea, que també és molt més recomanable. Moltes gràcies.